On has estat? La meva estada ha estat a la University College Dublin, que és una universitat que no està ben bé al centre de Dublín, està a uns 20 minuts a Irlanda. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? A veure, l'objectiu principal de la meva estada era conèixer una mica doncs, com altres universitats a nivell europeu organitzaven els seus estudis de doctorat i de màster. I llavors ja en concret doncs, m'interessava saber aquelles universitats que tenien una escola de doctorat. Sabeu que a la Pompeu Fabra tenim una escola de doctorat des del 2012 i bueno, volia veure com aquest encaix entre l'escola de doctorat i els diferents àmbits científics de cada una de les universitats. Després va haver-hi altres petits objectius, doncs, com podia ser el tema de l'organització dels màsters, els temes dels preus universitaris bueno, i altres encàrrecs que se m'havia fet una mica que averigués. Com vas preparar la teva estada? Doncs pel que fa a la sol·licitud de l'estada, del projecte, el que vaig fer va ser una mica a porta freda, em vaig adreçar per e-mail a persones que dintre d'universitats anglosaxones havien participat en una reunió anual que es fa a Europa amb temes de doctorat. Em vaig adreçar amb elles, els vaig explicar que tenia l'oportunitat de demanar aquesta beca, quins serien els meus objectius principals, i vaig esperar. Llavors, un cop vaig rebre les respostes de les 7 universitats a les quals em vaig adreçar, em van contestar 4. Doncs llavors, ja amb aquestes 4 vam anar ultimant una mica a veure aquell calendari que podia, ens anava millor a les dues bandes. Un cop vaig tenir el projecte, el vaig preparar i la beca em va estar otorgada, llavors sí que al cap d'uns mesos va venir el procés de preparar una mica l'estada. Llavors amb la persona que diguem que m'acollia, el que vam fer és que vam anar mirant una mica doncs, quins eren els meus interessos, amb quines persones m'agradaria veure, jo em vaig mirar molt la seva pàgina web, li feia preguntes i mica a mica la persona que diguem que m'acollia em va anar preparant una agenda de visites i d'entrevistes o de reunions que realment va acabar sent molt interessant. Quines activitats de l'estada destacaries? Doncs jo destacaria dues activitats, si es pot dir així. Una va ser que em van convidar i em va fer molta il·lusió a una reunió que va resultar ser una reunió molt executiva, que era de la persona que diguem que controla tot el procés de matrícula de tota la universitat. El dia abans que obrien ja el procés per acabar d'ultimar, és a dir, totes les persones anaven dient tot allò que ja estava preparat. Com que era l'última reunió, doncs pràcticament estava tot preparat. I una altra cosa que destacaria, una activitat que bueno, jo m'emporto com a bon record, és que quan vaig arribar, la persona que m'esperava, amb la qual havíem treballat el programa, doncs em va dir d'anar a fer un cafè, un primer cafè, una primera toma de contacte, i la veritat és que ens vam estar 2 hores i mitja sense parar parlant de l'organització dels estudis de doctorat i bueno, de la seva feina, de la meva, i bueno, això sí que és una cosa que no estava ni programada ni prevista i bueno, en seguida es va establir una relació de que bueno, ens va donar per parlar més de 2 hores i tinc un record molt bonic. Què és el que més t'ha sorprès? Bé, la veritat és que no puc dir que m'hagi sorprès perquè gaires coses, perquè ja vas una mica informada de la universitat, dels estudis que fan, vull dir, en aquest sentit no em van sorprendre gaires coses. Però potser sí que no hi havia caigut en que estava en una universitat que formava part d'un sistema universitari a l'irlandès que va resultar ser molt similar en tamany i en forma de funcionament amb el sistema universitari català. I potser això doncs, sí que em va sorprendre. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Doncs, a veure, el consell seria que aquell que pensi que vol fer un tipus d'aquestes estades, doncs que no s'ho pensi, sigui per la via que sigui, que faci la sol·licitud i que la treballi. És a dir, sigui a porta freda, perquè no té cap contacte, sigui a través del contacte d'algun docent d'aquí o d'alguna altra persona que ha fet un pas, qualsevol via és bona per engegar la sol·licitud. I després ja hi aniràs treballant. I després diria només afegir que l'estada, fer una estada d'aquestes, doncs et dona una vidilla que no és només els dies que has estat, sinó el temps que ho has estat preparant i quan tornes el record que hi tens i que això és molt xulo.